Bones tardes a tothom i benvinguts. Una vegada més, dins les jornades d'assessorament de l'Observatori Esportiu de Mallorca, hem decidit tornar a tractar el tema de l'educació emocional. L'educació emocional afecta el desenvolupament de les persones. Per tant, és important generar un clima positiu perquè puguem millorar les nostres relacions socials i obtenir bons resultats. D'aquí la importància de saber gestionar molt bé aquestes emocions. La gestió positiva dels conflictes, conceptes com la resiliència o la intel·ligència emocional, formen part, igual que l'hàbit esportiu, dels pilars educatius, que en el cap i a la fi ens du a una millora de la nostra salut, perquè el cos i ment, com molt bé tots sabeu, sempre van lligats de la mà. Per parlar d'aquest tema, ens acompanya avui na Rosa Miralles. Na Rosa és mestra d'infants i joves, però també és mestra de mestres. Ella és doctora per la Universitat de Lleida, llicenciada en psicopedagogia, diplomada en ciències de l'educació, màster en coaching i psicologia de l'esport, postgrau en educació emocional i podria seguir amb multitud més de formacions que ella té. Na Rosa és una persona que ens fa sentir, ens fa viure, ens fa experimentar el món de les emocions. La seva manera d'expressar-se, d'ensenyar i fer-nos arribar el que ens vol explicar i el que ens vols transmetre, ho sap fer molt bé. És una dona incansable, que es desviu per tot allò que li apassiona. Podria seguir parlant molt més d'ella, però és moment de començar. Des de la Direcció Insular d'Esports, vull donar les gràcies a Na Rosa per ser aquí un any més, per fer-nos arribar els seus coneixements i transmetre'ls també, encara que enguany sigui per videoconferència. Aquest seminari web està dissenyat per fer arribar a les famílies, en els formadors, en els mestres, unes directrius en el voltant de la gestió de les emocions. Cobra ple sentit en el moment actual en què estem vivint. És un any molt significatiu, més significatiu que mai, hem escoltat la necessitat del nostre teixit i plantejam una sessió que esperam pugui resoldre els dubtes i ampliar la informació que tenim. Moltíssimes gràcies també a tots i a totes els que avui voleu participar d'aquesta jornada de l'Observatori i que confieu en els programes de la Direcció Insular d'Esports. També vull aprofitar per donar la benvinguda en el Consell de Turisme i Esports, en el senyor Andreu Serra, que a aquesta hora baixa també ens acompanyarà i serà l'encarregat de fer la cloenda. A continuació, passaré la paraula al nostre moderador d'avui. Ell és en Raül Benito, que és el gerent del Col·legi Oficial de Llicenciats en Educació Física i Esport de les Illes Balears, i seràs qui dinamitzarà i a la vegada també vos explicarà com interactuar. Per tant, gràcies novament. Hola, bona tarda a tothom. Què tal, com va? Bé, jo només volia comentar un parell de cosetes abans de començar. Hola, bona tarda. Què tal, com va? Jo volia comentar-vos un parell de cosetes abans de començar ja amb la ponència d'Anna Rosa. Com sabeu, hi ha dues maneres d'escriure a través d'aquesta plataforma, del Zoom, a través del chat o a través de preguntes i respostes. El que us volem fer saber és que durant la ponència hi haurà algunes diapositives on la Rosa us demanarà alguna col·laboració, us demanarà que escriviu i us demanem, si us plau, que a l'hora d'escriure, escriviu sempre en el chat, d'acord? Mai amb preguntes i respostes. Al final de la ponència també hi haurà un torn de paraula. En aquest moment, si voleu fer també les vostres preguntes, les podeu fer també a través del chat. Jo aniré parlant, aniré comentant amb na Rosa, li aniré fer saber tots els dubtes que vosaltres teniu i na Rosa doncs, anirà responent tot el que pugui dins del temps que ens donin, d'acord? Per part meva, res més, molt d'ànim i quan vulgueu podem començar. Ara sí, hola, bona tarda, què tal? Benvinguts a tots i a totes, em fa moltíssima il·lusió estar aquí. Bueno, moltíssima, moltíssima. Jo diria que no, perquè més me'n faria si fos a nivell presencial. Ja ho sap tant en Raül com la Marga, la Núria, tots els que esteu a darrere, la meva amiga Carmina, evidentment també, perquè jo vindré a Mallorca
és una il·lusió grandíssima que em fa. Però bé, avui, donades les circumstàncies, ens toca fer aquesta xerrada d'aquesta manera. Però els que em coneixeu sabeu també que no us faré estar pas aquí quiets, sinó que us faré col·laborar. I per això us demano, sisplau, que a partir d'ara, qualsevol coseta que us digui, alguna dinàmica que us proposi, a participar tots. D'acord? Vinga, doncs, som-hi. Començarem preguntant-vos quin temps fa avui? Què us sembla? Quin temps fa dins vostre? Quin clima teniu? Què diríeu? Ho podeu compartir al xat. A veure, si tenim un clima similar, si fa el mateix clima per aquí a Lleida o per aquí a Palma, quin temps fa? Què us sembla? Fa un temps fantàstic, diu algú, no? Raül, què ens diuen la gent? A veure. De moment, se m'escolta, Rosa? Sí, se t'escolta, sí, perfecte. Perfecte. Ennivolat, un poc boirós, núvols i clars. Tranquil, un poc ennivolat, bo per Manacor, fa bo en general. Calmat, bo, bona tarda. Aquí està ennivolat, però fa calor, emboirat, ambient carregat, clar i assolejat. Una mica de tot, depèn on estiguis de l'illa. Sí, sí, però i dins vostre hi ha alguna relació amb aquest clima que fa fora? I dins vostre creieu que és el mateix? És similar? Té alguna cosa a veure? Què diríeu? Mira, una mica com el dia, mig ennivolat, serè, ben similar, avui sí. Sí, i tant. Ara ja comencen a respondre. Molt bé. Estem ennivolats com el dia. Sembla que va una mica de la mà. Apagadet, sí, té a veure. La gent ho relaciona, sembla. Molt bé. Per tant, està clar que veiem relació entre el clima emocional intern i també potser podríem dir una relació entre aquest clima que tenim nosaltres, però també el clima de l'aula, és a dir, el clima dels centres, de les escoles, dels clubs on vosaltres esteu fent classe. Creieu que també té relació? Què us sembla el vostre clima intern al clima de l'aula, al clima del grup de nens i nenes? Creieu que té relació? Aviam si s'animen. Vinga, va, animeu-vos. Moltíssima, sí, jo a l'aula demano que com se senten, totalment, sí, la gent està d'acord, molta, sí. Utilitzen el mot meter, suposo que és un de meteorologia, sí, totalment, total. Vaja que sí, té relació, molta relació. Tenim totes les ales tallades, totalment, bé. Fantàstic, doncs mireu, per què he començat així la xerrada? Doncs perquè és essencial que us n'adoneu que el clima que vosaltres teniu dins vostre és el clima que contagieu als vostres alumnes. I no només als alumnes, sinó també als companys. Fixeu-vos que som éssers socials i les emocions, igual que els virus, es contagien. Estem programats així, sempre al darrere de tot hi ha la supervivència. Si no, fixeu-vos, imagineu-vos que anem caminant tranquil·lament pel carrer. Aquí a Lleida diríem pel carrer Major. I de sobte veiem que la gent comença a córrer en direcció contrària a on anem nosaltres. Amb una cara de pànic, què creieu que faríem? Ho heu adivinat? Segur. Apretar a córrer cap allà on corren els altres, veritat? Doncs mireu, això no passa solament als humans, sinó que també passa als animals. Si nosaltres ens apropéssim a una bandada de coloms com la que podeu veure a la imatge, el primer colom que observaria aquest perill, és a dir, encara que ens atancéssim molt a poquet, a la mínima, un colom surt volant. Què creieu que fa la resta? El segueix. Perceben que alguna cosa passa i desapareixen tots. Des de ben petits, els nens, els nadons, tal com veieu a la imatge també, ja ens imiten. Imiten tot allò que veuen els nens. Quan els traiem la llengua o els fem alguna carantonya, els fem alguna rialla amb la cara, per exemple, doncs ells també ho imiten, somriuen, trauen també la llengua, d'acord? I això que és gràcies al que coneixem com les neurones mirall. Però clar, hi ha diferents factors, diferents variables que influencien en aquest, en,
en aquest clima, podríem dir, no? Quins serien? Doncs mireu, unes variables més tangibles, que és allò que nosaltres podem veure, com les condicions del lloc de treball, l'entorn, la il·luminació, però hi ha unes variables que no són tangibles. Són aquests intangibles, que sobretot és la motivació i les emocions. I es contagia moltíssim, però molt més del que us penseu. I què heu de saber també? Doncs que dins d'un grup, qui contagia, qui us sembla que contagia més? Aquell que té una emoció més aviat negativa o aquell que té una emoció positiva? El que té una emoció positiva. I qui contagia més també? Doncs mireu, amb un grup de referència, una persona de referència, és a dir, un mestre, un professor, contagiarà molt més que els propis alumnes. Per exemple, una mare contagia molt més als fills que entre ells, que entre els fills. Per tant, això ja ens situa en un primer pas importantíssim i és la nostra responsabilitat que no podem obviar. És el primer que cal fer sempre, sempre, és aquest treball cap a un mateix i adonar-nos-en de què és allò que volem contagiar, què és allò que contagiem i què és allò que volem contagiar. Importantíssim. Claro, però com gestiono el meu estat emocional? Vosaltres creieu que això es pot canviar? Perquè dius, mira, jo avui estic una mica ennuvolat com el temps. Clar, si vaig a l'aula amb aquests núvols o amb aquesta tempesta, què em pot passar? Què us sembla? Doncs sí, exactament això que esteu pensant. Que els nens que ens fan de mirall també estiguin ennuvolats, sens dubte. Per tant, com gestionem aquest estat emocional? Primer nostre, per després poder acompanyar aquests alumnes. Anem-ho a explorar una miqueta. Anem a veure. Parlarem de la incertesa. Per què? Perquè en aquests moments no és que ara vivim amb incertesa, sempre vivim amb incertesa. El que passa és que ara ens ho hem posat una mica més en valor, no? És com que la tenim més a prop. I aleshores és com, aquesta incertesa no la podem suportar. Sí que podem, igual que ho hem fet fins ara. Fixeu-vos que un mestre sempre viu amb incertesa també, perquè cada cop que entrem en una aula és incertesa pura. No sabem què ens trobarem els alumnes, què passarà aquell dia. A vegades tenim alguna cosa programada i al cap d'una estoneta ho hem de modificar tot en funció del que veiem també, no? Del que els nens ens transmeten. Doncs mira, us animo a participar una miqueta més ara amb una altra dinàmica. I serà la següent. Ara compartirem el xat una història, l'inici d'una petita història, només l'inici. Tindreu un minutet, un minut, per pensar com vosaltres continuaríeu aquesta història. Què diríeu? Val? El que sigui. Jo us animo a que compartiu. Quan digui ja, primer ho penseu, ho podeu tindre escrit en xat i quan digui ja, ho compartiu. A veure què passa. D'acord? Esteu animats? Animades? Doncs vinga, compartim el xat aquest inici d'aquesta història, que diu així. Hi havia una vegada un unicorn que va descobrir a un lloc nou. Hi havia una vegada aquest unicorn que va descobrir un lloc nou. I què va passar? Què compartiríeu? Què diríeu? A veure, va. S'ha de meditar una mica. Sí, hem dit un minutet i ho compartiran. Vinga, podeu compartir. Ja comencen a arribar. Vinga, som-hi, perfecte. Allà hi va trobar altres unicorns de diversos colors. Una altra persona diu, va conèixer molts amics nous que no eren unicorns com ell. Una altra persona. I ràpidament va anar a mostrar-los els seus amics. Un altre, i s'ho va passar molt bé. L'unicorn va anar a cercar els seus amics. I era un lloc molt interessant, molt bonic. Una altra persona comenta i es trobava una mica assustat, però també tenia molta il·lusió. Na Maria comenta i va estar fascinat. Na Alfonso comenta i va investigar si li agradava. Na Kika comenta i va estar tan emocionat que va decidir compartir-lo amb tothom qui trobava. Na Francisca diu va veure un paisatge preciós. En Guillem comenta, i va poder explorar un nou món. Molt bé. Fixeu-vos, què us fa sentir quan llegiu aquestes,
aquest seguit d'aquestes històries, què sentiu una miqueta? Amb què connecteu, no? Fixeu-vos que és una miqueta, podríem dir que aquest petit exercici serveix per fer una metàfora de la incertesa. Per què? Perquè en un primer moment, quan jo us he dit, ara compartirem aquesta història i heu de seguir-la, en aquest primer moment, si n'heu set conscients, apareixen aquestes emocions que ens provoca la incertesa. D'entrada, han pogut sentir inseguretat, interès, curiositat. Algú potser s'ha paralitzat i ha fet, ara em descriure això, ara no em ve de gust, o què posaré? No se m'ha acut res. Després, a mesura que hem anat llegint, ja ha semblat algo divertit, no? I ja ens hem anat animant. I potser jo havia pensat que no escriuria res, però m'he animat i he escrit alguna coseta. Mireu, aquest primer moment l'hem de salvar. Perquè si no salvem aquest primer moment, no superem aquestes petites emocions que a vegades ens fan de fer. És necessari, es necessita trencar aquest primer moment. És importantíssim. Perquè quan jo em connecto al ara he de fer això, ara ens hem de confinar, ara no podem anar a fer un caferet al bar, aquest primer moment m'instaure amb una emoció negativa que no em deixi avançar. Si seguim una mica més i ara posem aquesta imatge, què em podríeu dir? Què us aporta aquesta imatge? D'entrada, què us fa sentir? Què penseu? Què us passa pel cap quan la veieu? Què diríeu? Podeu compartir-ho al xat? Agradable. Comencen a compartir. Nakika diu diversió, joc, en Guillem, joc lliure. Namabel, llibertat. Nakarma, alegria. Alfonso, creativitat. Nelena, alegria. Llibertat, normalitat, serenitat, ordre, descobriment. Amistat, llibertat. Llibertat i amistat es repeteixen unes quantes vegades. Normalitat, també. Ara suposo que és... Normalitat. El que no hi ha tant. Normalitat, autonomia, infants lliures, llibertat, una altra vegada. Sí, sembla que hi ha algunes que repeteixen una mica. Molt bé. Mireu, ara us posaré una següent imatge i és tan fàcil com pensar una miqueta què us ve d'entrada. Val? D'entrada, què us passa pel cap? Una cosa és el que sentim, que ho compartireu també si voleu, és a dir, què sento quan veig aquesta imatge i també què em passa pel cap. Intenteu a veure si ho podeu diferenciar una mica. Allò que sentiu a nivell més corporal, més emocional i allò que us passa pel cap. És a dir, aquesta veueta que us ve a dins. Val? Perquè, de fet, això són una mica les emocions. Això és la consciència emocional. Anem a veure. Ho podeu compartir al xat quan vulgueu. També soledat, esperança, també esperança. Ara repeteix esperança, quarta vegada consecutiva, tristesa, una altra vegada dues esperança, que estamos encerrados, optimisme, possibilitat, pena, optimisme, il·lusió. Quan arribarà aquest moment? Una mica com desinxat-ho molt, paciència, unió. Bé, la que està clara és que la que més es repeteix és esperança. Por i necessitat de compartir. Una altra vegada esperança. Innocència. Perfecte. Molt bé, gràcies. Moltíssimes gràcies per participar. Ara us deixaré descansar una miqueteta, fins d'aquí una estona. Mireu, hem iniciat una miqueteta pensant o adonant-nos-en de quin clima tenim dins nostre. I veure una mica la relació entre el clima que jo tinc i el clima que aporto a l'aula, en aquest cas, o a l'escola, d'acord? Per què? Perquè té una relació totalment directa. I, de fet, aquest clima el podem modificar, el podem canviar. El primer pas és l'adonar-nos-en. I, sobretot, adonar-nos-en d'on estem enfocats. Fixeu-vos, aquesta imatge m'encanta. És d'uns autors britànics que el que fan és, a través de brossa, segons com projecten, com posen la llum, fixeu-vos quina imatge més bonica surt al darrere. Què us vull dir amb això? Que en funció d'on vosaltres poseu el focus, d'on vosaltres esteu enfocats, il·luminareu
uns aspectes on il·luminareu uns altres. És a dir, en veureu uns o en veureu uns altres. I això va ser amb tot. Davant la incertesa, que la incertesa ens connecta amb emocions com la por, l'angoixa, la tristesa, l'ansietat, la nostra tendència és més aviat a reaccionar. Clar, si reaccionem, si nosaltres reaccionem, vol dir que anem en mode supervivència. El mode supervivència no ens deixa donar respostes assertives, pausades, calmades, serenes, sinó tot el contrari. Què passa exactament quan vivim aquests moments? Que són sempre, però ara repeteixo, els tenim com a més a prop, no? Més aquí. Mireu, com jo més nerviós estic per sortir d'aquest pilot automàtic me n'he d'adonar, perquè si no reaccionaré tot el dia aniré reaccionant. Com més nerviós jo estic, més reaccionaré. Fixeu-vos amb aquesta mena de termòmetre que ens mereix, no? Quin nivell d'estrès teniu? Com us sentiu a nivell d'estrès, d'angoixa? Perquè com més amunt estem, com més ens atencem al vermell, fixeu-vos que les vostres respostes cap als companys, cap als alumnes, seran més de pilot automàtic, és a dir, de reacció. Perquè quan jo estic sobrepassat, el que faig és adoptar aquells patrons de conducta que sempre he fet anar, que sempre he utilitzat. Això no vol dir que siguin els millors, els més correctes, d'acord? Per tant, hi ha una altra cosa també molt important, que si no tenim aquestes necessitats bàsiques cobertes, i no només nosaltres, parlo dels nens també, quines són aquestes necessitats bàsiques? Doncs la son, això vol dir que hem de dormir bé, la gana, hem de menjar bé, la protecció, ens hem de sentir protegits, ens hem de sentir segurs. Si no tenim aquestes necessitats bàsiques cobertes, actua el nostre cervell més primitiu. I què fa? Supervivència, reacciona. Anem reaccionant. Clar, adonar-se d'aquest nivell d'estrès i aportar als nens un clima de calma, de serenitat, de tranquil·litat, d'estima, serà essencial. Fixeu-vos que els nens, com hem dit abans, miren, observen i imiten tot allò que veuen. Per tant, què us vinc a dir amb això? Que si un docent té por, què fa i no gestiona aquesta por, em situo amb la por perquè és una de les emocions més bàsiques i pot ser una de les que més podem veure avui en dia. Doncs aquesta por, si jo no la gestiono correctament, la vaig acumulant a dins meu. I què passarà? Doncs que fora el que jo tinc acumulat acoloreix el meu exterior. Vol dir que tot el que veuré seran situacions que em provocaran por. Si jo el que acumulo dins meu és ràbia i no la gestiono, el que veuré serà, segur que alguna vegada heu sentit a dir, és que qualsevol cosa l'encén. Doncs és això. Quan jo tinc molta ràbia acumulada, tot el que veig a l'exterior em fa posar nerviós, m'encén, em fa enfadar, em fa enrabiar. Per tant, importantíssim adonar-nos-en d'aquesta emoció que jo tinc aquí, observar els alumnes quines emocions tenen per poder-los acompanyar a gestionar-les de la millor manera possible. Perquè si no, repeteixo, ens sortiran aquestes reaccions. I cada vegada en veiem més de reaccions. Reaccions com nens o accions més violentes, més agressives, respostes, que dius, ara què diu, no? Com m'ha contestat d'aquesta manera? Doncs és precisament per això, no? Perquè anem acumulant aquestes emocions i no les sabem gestionar. Vosaltres, fixeu-vos en vosaltres. Com gestioneu aquestes emocions i quines emocions aneu acumulant? Perquè també els nens ens fan de mirall. Què vol dir això? Que si jo acumulo por i transmetiré por. I els nens veuran por, també. Per tant, això lliga molt amb la part primera, que és sempre primer un mateix. És a dir, heu de gestionar les vostres emocions, heu de saber què us passa i heu de saber què contagi. Mireu, la capacitat d'elegir, de poder elegir, ens fa responsables. I això és molt, molt interessant. Per què? Perquè hem de ser capaços de gestionar aquestes emocions nostres sense contaminar els nens i nenes. I tampoc podem deixar que els altres ens contaminin. D'acord? Mireu, saber d'entrada, per mi aquesta és una part important, però després, clar, saber que nosaltres podem triar
aquest estat emocional, gestionar les nostres emocions, és bàsic abans d'entrar a l'aula. Per què? Perquè també hem de saber que totes les nostres accions tenen unes conseqüències. I una acció és fer, dir, observar. Què li dic a un nen? Com el tracto? Com m'hi relaciono? Això són accions. Tota acció té una conseqüència cap a mi, cap als altres i cap al món. Vosaltres trieu. Les emocions són legítimes, no ho oblidéssiu pas. És a dir, tothom sent el que sent. Jo us he posat unes imatges i tothom sent el que sent. Ara bé, i les circumstàncies no les podem canviar. Però el que jo faig, és a dir, la conducta que es deriva d'aquesta emoció, sí que depèn de mi. Sí que la puc modificar. Sí que la puc pensar. I com ho faig? Doncs posant una pausa. Una pausa just abans d'actuar. Com jo em relaciono amb aquestes circumstàncies? Això sí que nosaltres ho podem controlar. Podem prendre consciència i escollir aquesta millor opció per donar aquestes respostes que siguin més positives, més adaptatives, que no ens facin mal ni a mi, ni que enredin ni facin mal als altres, és a dir, als nens. D'acord? No podem evitar sentir-nos d'una determinada manera. Si jo tinc por, tinc por. Ara, sí que podem modificar i decidir com actuar, intentant enfocar-nos a allò que ens passe pel costat més beneficiós per a nosaltres i per als altres. És a dir, a poc a poc enfocant-nos en aquesta part més positiva que ens porta a sentir-nos d'una altra manera, molt diferent de si ens enfoquem al victimisme, a la destrucció, a la negativitat. Cal anar a poc a poc. Per què? Perquè no surt a la primera al 100% això. Però si insistim, veurem una mica de progressió, veurem com anem progressant. Primer pas, prendre consciència, adonar-nos. Clar, que és important també? Doncs ser conscient dels climes emocionals en els quals ens relacionem. Què vol dir això? Que si jo entro a l'escola i al claustre i tot són queixes, jo me n'he d'adonar, perquè aquestes emocions són aquelles que es contagien. Si jo tot el dia escolto la televisió i segons quines notícies escolto, o tot el dia miro xarxes socials on hi ha tot de notícies negatives, això es va calant dins i és el que després jo contagiaré, perquè és el que jo vaig acumular. Per tant, atenció, d'acord? A quins climes emocionals jo contagio i quins climes em moc on estic immers que també em contagien, d'acord? Una altra cosa que per mi és important i que penso que us pot ajudar també a gestionar tot aquest temps que estem vivint és adonar-nos en una miqueteta o saber que qualsevol procés de canvi o de transformació sempre segueix un mateix esquema, igual que un procés de dol, que també ens hi podem trobar, d'acord? És a dir, hi ha hagut en aquesta pandèmia hi ha hagut moltes pèrdues i ens podem trobar amb nens que han perdut persones estimades o nosaltres mateixos. No? Per tant, saber una miqueta aquestes diferents parts per on passem davant de qualsevol situació de transformació, de canvi o de dol, és important perquè ens obre una miqueta la mirada i ens posa en condició d'ajudar a sostenir l'emoció de la persona que tenim a davant. Primer nosaltres, reconèixer-ho en nosaltres, i després poder acompanyar aquests nens o aquestes persones que tenim a davant. D'acord? Mireu, quins són aquests processos? Per on passem? Davant de qualsevol situació inesperada, probablement, val? Parlem dels signes negres. Els signes negres són, podríem dir ara, una pandèmia. No és allò que un no espera, que hauríem de veure si realment no l'esperàvem, però sorgeixen. Val? Són aquelles coses que no voldríem que passessin, per dir-ho d'una manera, però ens passen. Ara ens trobem davant d'una pandèmia. Però un signe negre podria ser, per exemple, el canvi d'un lloc de feina o del lloc on estic vivint. És un signe negre, també. O, per exemple, una separació, val? Uns pares que se separen. O una malaltia. És un signe negre, també. Val? Són aquestes coses que, de repent, ens situen en un procés de canvi, en un procés de transformació. I per on passem? Doncs, mira, primer sempre hi ha una crisi. És a dir, hi ha una negació, no ho volem veure. Si ens situem en la pandèmia, fixeu-vos bé que quan era a la Xina dèiem aquí això no arribarà, no, és que ni ens passava pel cap que arribés.
No ho volíem veure, era una negació. Però què va passar? Va arribar, de repent, va aparèixer aquí a Itàlia, a la voreta, i al cap de poc, cap a França i cap a Espanya. Quina ràbia ens va agafar! Que no ho veien, que ho teníem aquí a la vora, deia, en veritat. Era aquí, no ho volien veure. Quin desastre! La ràbia ens situa molt cap a fora, cap a buscar els culpables, els responsables a fora. Ens dona energia, però ens situa. L'objecte sempre és cap a fora, la mirada és cap a fora, cap als altres. D'acord? I després, una vegada hem superat una mica aquesta ràbia, ens ve una tristesa. Aquesta tristesa ja ens connecta més cap a un interior, és a dir, cap a nosaltres. Què vol dir això? Que ja ens possibilita. Ja veiem que tenim possibilitats de fer alguna cosa. A vegades ens movem, fixeu-vos que aquesta curva a baix està bastant igualada. Per què? Perquè a vegades ens movem entre la tristesa i la ràbia. I fixeu-vos que moltes vegades conductes que observem en els nens, com per exemple una agressivitat o una acció violenta, a darrere no hi ha ràbia, sinó que hi ha tristesa. La tristesa i la ràbia es confonen moltíssimes vegades, d'acord? Perquè és cert que quan no sabem com estem, quan un no sap què sent, a vegades ens costa saber què sentim, perquè no estem acostumats a gestionar aquestes emocions, doncs el que fem és enrabiar-nos. La ràbia sempre hi és, val? El que passa que sí que és cert que és una emoció molt ràpida, és com un volcà. Apareix, explota i marxa, val? Si la legitimem, si la reconeixem, desapareix més ràpid. Val? Ara bé, el problema quin és? L'explosió, aquesta conducta que es deriva d'aquesta ràbia mal gestionada, que pot fer mal, com us he dit abans, a nosaltres o a les persones que ens envolten. Per això és important gestionar-la. Una vegada ens hem mogut en aquesta ràbia i aquesta tristesa que ens possibilita i ens capacita, ens fa donar que som capaços de sortir d'aquest pou, arriba el moment de l'acceptació, val? És a dir, acceptem el que estem vivint, acceptem el que hi ha. I si som capaços d'arribar aquí, es produeix l'aprenentatge. Què vol dir això? Que si som capaços, i en som, i n'hem de ser, i a més, és importantíssim que ajudem els alumnes a adonar-se d'on estan situats que els observem, perquè si no encara estan rabiats, el fem passar ja cap a l'acceptació, cap a adonar-se'n de que hi ha coses que no les pot modificar, que l'únic que pot modificar és la seva actitud. Per tant, si els acompanyem correctament, arribem a l'aprenentatge i ens adonem que qualsevol situació, qualsevol cine negre, ens porta un gran aprenentatge. Realment, jo els hi deia als alumnes quan vam començar, feu un llistat de totes les coses que heu après durant aquest temps. N'hem après moltíssimes, i no només els alumnes, sinó nosaltres com a docents també. Hem après moltíssimes coses. El que passa és que fixeu-vos on ens situem, a lo que hem perdut o a lo que hem guanyat. Si ens enfoquem a lo que hem perdut, ens sentirem malament, estarem enfocats més en aquesta ràbia, en aquesta tristesa, i no hi haurà aquest aprenentatge. No serem capaços de veure aquest aprenentatge. Per tant, us convido també a fer sortir d'aquests estats als alumnes, o sortir primer vosaltres, per poder adonar-se'n de que estar sempre en una zona de confort ens aporta seguretat, evidentment. Dins de l'ouet el pollet està molt bé. A casa també estem bé. I com estàvem? Estàvem superbé. Què ha passat? Ara, en poc temps, ens han fet sortir de la nostra zona de confort. Per què? Perquè vivíem una vida, més o menys, que la teníem coneguda, diguem-ho així, i ens van col·locar a casa. Ens van fer sortir d'una zona de confort i ens en van posar en una altra. Perquè va arribar un moment, i fixeu-vos, això ho heu pogut observar també els alumnes, que a casa ja estaven bé. I sobretot també en funció de com han viscut aquestes emocions amb les famílies, fins i tot hi havia nens que no volien sortir de casa. Ja estaven bé. Els havien tret d'una zona de confort i ara els havien situat en una altra, que ara també els obliguen a sortir un altre cop per tornar a una altra zona de confort que no sabem si és ben bé de confort, però l'hauríem d'assumir com a tal. Mireu, hi ha una creença que és que quan sortim de la nostra zona de confort perdem tot allò que teníem. Això no és cert. El que fem és enxamplar
aquesta zona de confort. Per què? Pel que us deia abans. Perquè adquirim molts més aprenentatges dels que teníem. Fixeu-vos, per posar-vos un exemple directe. Abans no fèiem xerrades online, se'n feia algunes, però no tantes. En canvi, ara, com ens hem espavilat a tot el tema de les noves tecnologies en molt poc temps, nosaltres com a docents i els nens també. Per tant, tot aquesta zona s'ha enxampat. No vol dir que ara no fem classes, també presencials. També. Això ho continuem tenint. Però, a més, hem ampliat aquesta zona. Per tant, fantàstic. Què ens passa? Que sentim unes emocions determinades, aquestes més negatives, que ens aproximen més al malestar, no? Quan ens fan sortir, ho veiem que hem de sortir d'aquesta zona de confort. Ens imaginem coses, tenim creences com aquesta que us explicava ara, ens venen preocupacions, busquem excuses, pensem, i si faig això i em passa, i si surto de casa? I això, tots aquests aspectes s'han de treballar. I es treballen d'aquesta manera, adonar-nos en on estem enfocats i veient que quan sortim d'aquesta zona de confort no la perdem, sinó tot el contrari, es fa encara més gran. D'acord? Bé, fins aquí una mica d'introducció. Per què? Per adonar-nos en una miqueteta del més essencial. Què és? Diu això, com ho fem? No? Tot això que ens estàs explicant, ara com ho podem fer? No només amb nosaltres, sinó també amb els nens. Primer, sempre un mateix. I això sí, qualsevol persona que assisteixi, qualsevol xerrada meva, aquesta transparència la veu sempre. Per què? Perquè hi ha el que us he vingut dient fins ara, aquesta responsabilitat emocional. Si jo no sé com em sento i no aprenc a gestionar les meves emocions, no podré sostenir ni ajudar a gestionar les emocions de les persones que tinc al meu càrrec o al meu voltant, ja siguin alumnes, ja siguin fills, ja siguin nets, el que sigui, no? No ho podré fer de cap de les maneres. Per tant, primer, importantíssim, adoneu-vos-en d'on vosaltres esteu situats i com gestioneu tot aquest món que estem vivint. Més coses relacionades amb aquest aspecte, no? Sentiu les emocions, és a dir, les emocions formen part de la vida i són sempre presents. No necessiten gaires coses. Fixeu-vos que les emocions són com les onades del mar. Van i venen, van i venen. No es queden en nosaltres. Nosaltres no som les emocions. Les emocions ens fan sentir, però no som les emocions. Igual que no som els nostres pensaments. Els pensaments són pensaments. Són històries moltes vegades que nosaltres ens muntem, però no som nosaltres. Va i ve. Què hauríem de fer? Reconèixer. Donar-los-hi un reconeixement. Quan jo reconec l'emoció, reconec el que estic sentint, donant-li aquest espai, aquest temps que necessite, l'emoció desapareix. En ve una altra, perquè, clar, anem transitant per diferents emocions, d'acord? Però no ens hi enganxem, no ens hi aferrem. Què ens passa? Moltes vegades fem tot el contrari. Volem negar minimitzant l'emoció. O a vegades la magnifiquem, la exageguem. I aleshores l'emoció no es gestiona correctament. Per què? Perquè no l'estem reconeixent. No li estem donant aquest espai i aquest temps que requereix. I com es fa això? Legitimant. Què vol dir això? Doncs donant-nos permís per sentir tot allò que sentim. I amb els alumnes, exactament el mateix. Els hem de donar permís perquè sentin qualsevol emoció que estiguin sentint. Per tant, aquí ja entra una miqueteta amb tot això que diem, no ploris, per exemple, doncs això ja ho hauríem d'eliminar. Clar, que hem de plorar. Si un teu necessita plorar, ha de plorar. No? O no t'enfadis. Sí, que m'enfado. Perquè ara em sento enfadar, m'he d'enfadar. Ara bé, el que no està bé, el que sí podem jutjar, és la conducta que es deriva d'aquesta emoció. Però l'emoció no. L'emoció l'hem de legitimar, l'hem d'acceptar. D'acord? La legitimem, és a dir, li donem permís per sentir, l'acceptem, acceptem que ara estic enfadat, o ara estic trist, o ara estic dolgut, o ara estic gelós, o ara tinc por, sento por. I això ens ajuda a entendre l'emoció. I una vegada l'hem entès, l'hem legitimat, l'hem acceptat i l'hem entès, ja li hem fet aquest reconeixement a l'emoció. Per tant, l'emoció marxarà. Lligat a les emocions, m'agradaria parlar-vos també la importància
de buscar un espai emocional protegit, el que anomenem un espai emocional protegit. I per explicar-vos això, deixeu-me comentar la metàfora de l'eriçó. Schopenhauer explicava que els eriçons, quan ve l'hivern, tenen fred, què fan? S'aproximen l'un a l'altre, no? Per buscar aquesta escalforeta humana dels seus companys, no? Eriçons també. Però què passa? Que si s'aproximen molt, es punxen i, clar, s'han de separar perquè es fan mal. Però si se separen massa, aquests eriçons, perden aquesta escalfor i es moren. Aquesta metàfora, per mi, és perfecta per explicar una mica l'espai emocional protegit que necessitem ara aportar als nostres alumnes, ara més que mai, sempre, però ara més que mai. I ho entenem perfectament. A més, ho entenen també perquè ho lliguem amb les necessitats que tenim de protecció, de protegir-nos per no contagiar-nos. Què vol dir això? Que ens hem d'aproximar per poder compartir el que estem sentint i el que ens està passant, perquè som éssers socials, i compartir el que ens està passant ens fa adonar que som tots iguals, uns igual que els altres. Jo sento por igual que l'altre, i jo estic trist igual que l'altre també. Ens hem d'aproximar, però no molt, per no fer-nos mal. Això vol dir també que hem de preservar, conservar aquesta bombolleta que a vegades observareu en alguns alumnes o en alguns companys. Hi ha nens que els costa més obrir-se. Per tant, haurem de buscar just aquest espai que no ens separem massa i ens desvinculem totalment dels alumnes o no ens aproximem massa tampoc perquè ens fem mal i ens punxem i no puguin obrir-se i explicar-nos i compartir tot el que estan sentint. Què us proposo? Doncs que busqueu espais d'expressió on pugueu compartir emocions amb tot el grup, per exemple, estan en cercle, i poder parlar tots o en petits grups, en grupets de 3 o 4, que puguin compartir el que estan sentint. I no només de veu, és a dir, compartint-ho parlant, sinó buscar també diferents maneres d'expressió emocional, diferents llenguatges, des de la música, escoltant músiques, pintant, ballant amb el cos, escrivint o parlant, d'acord? Utilitzeu diferents llenguatges. Com més llenguatges utilitzeu, millor, perquè hi haurà nens que els costarà expressar el que senten de veu, però potser dibuixaran allò que estan sentint. Per tant, deixeu-los aquests espais perquè ho puguin expressar. I expresseu també vosaltres, a través de l'art, tot allò que esteu sentint, que esteu vivint. És molt alliberador. Un altre aspecte important és la comunicació. Què vol dir això? Doncs que és important que ens comuniquem amb els alumnes escoltant-los, fent una escolta empàtica. I com es fa aquesta escolta empàtica? Doncs mireu, aquest símbol xinès simbolitza una escolta amb tots els sentits. Què vol dir això? Que no escoltem només amb les orelles, sinó que també escoltem amb els ulls, amb la pell, amb el cor, posant tota l'atenció i la intenció, i sobretot des del tu. Què vol dir? Que jo em despreocupo de mi, surto de la meva persona per poder-me posar davant d'un nen o una nena que m'està mostrant una necessitat. Fixeu-vos que el que observem amb els nens, el que observareu, és la conducta, és allò que fan, allò que diuen, com s'expressen, o les conductes que tenen, si ploren, si es queixen, si peguen, sí? Si no fan els deures. Però darrere de qualsevol conducta, sempre, tot nen, tota personeta, té una necessitat. Què vol dir això? Que aquest nen o aquesta nena pensa i sent alguna cosa. I tota la conducta que té, per ell és adaptativa, és a dir, per ell és positiva. Si jo quan crido la senyoreta o el pare o la mare em fa cas, vol dir que quan tingui una necessitat, cridaré. Hem d'ensenyar als nens que hi ha conductes que encara que per ells semin adaptatives, no ho són. Que hi ha altres maneres de poder mostrar que necessiten una atenció, que tenen una necessitat. D'acord? Això passa per comunicar-nos, escoltant amb tots els sentits, però també parlant, és a dir, el llenguatge que utilitzem és essencial. Què vol dir això? Perquè en funció de les paraules que jo dic als meus alumnes, aquests alumnes sentiran unes emocions o unes altres. Us veuran més capacitats per sortir-se'n del que estan vivint o menys. Utilitzeu paraules amables,
paraules positives, paraules boniques. No feu por, no amenacem, sinó vivim-ho des d'una tranquil·litat, des d'una calma. I com ho podem fer això també, relativitzant? Què vol dir això? Que tot el que ens passa hem de ser capaços de relativitzar. I què vol dir relativitzar? Doncs mireu, d'entrada necessitem informar d'allò que està passant. Però clar, com informem? De qualsevol manera? No. Informem estant informats des de fonts fiables i donant la informació justa i necessària. A vegades diem massa coses i massa potser no en cal dir. I això ho lligo amb l'anticipació. Per poder relativitzar també és bo anticipar. Els nens els dona una falsa seguretat, però ens funciona. Què vol dir això? Que hi ha nens, sobretot els més petits, que els hem d'anticipar que es poden trobar. Val? Quan aniran a l'escola, doncs, si anem a l'escola aniran amb mascareta, els hi haurem d'anticipar. Els hi hem d'anticipar un mes abans? No, els hi anticiparem just uns moments abans, val? Perquè ells es vagin preparant. Clar, ara vivim en un moment que pot ser que un dia estem confinats, uns dies no, doncs això els nens ho han de saber, però des de la tranquil·litat, no des de la por, sinó vivint-ho amb naturalitat. Entenent també, és important, amb el tema de relativitzar, saber quines coses nosaltres podem controlar, és a dir, què està dins de la nostra zona de control i què està fora de la nostra zona de control. Clar, el que dèiem abans, el temps que fa fora, si plou, fa sol, jo no ho puc controlar. El temps que fa dins meu sí que el puc gestionar, però el temps de fora no. Que no puc gestionar tampoc, jo que no puc controlar. Doncs, per exemple, que algú m'envia un missatge. Ara estic esperant un missatge al telèfon i no me l'envien. Jo això no ho puc controlar. D'acord? Hi ha coses que nosaltres no podem controlar. Podeu utilitzar aquesta dinàmica amb els nens. Feu dos cercles al terra ben grans, com si fos un dònut, sí? I poseu a dins les coses que ells poden. Aneu dient coses i dieu, això vosaltres ho podeu controlar? Si es pot controlar, ens posarem a dins del cercle petit. Si no, ens posarem a fora, perquè se n'adonguin, d'acord? És molt interessant aquesta dinàmica. Fixeu-vos que com més gran podem fer el nostre cercle de control, més petit es fa també el cercle de preocupació. Què és, al fons, els nens i nenes i nosaltres, quan treballem amb aquesta dinàmica, ens adonem que l'únic que podem controlar o de les poques coses que podem controlar és la nostra actitud. És a dir, com jo em mostro, el que dèiem al principi, no? On jo m'enfoco, per poder gestionar aquestes emocions millor. Important també marcar distància. Què vol dir això? Per relativitzar, hem de ser capaços de narrar-nos les coses, per exemple, en tercera persona. És una dinàmica que podeu utilitzar amb vosaltres i amb els més grans, també. Com si fos algú que li està passant i ho narre. Una altra dinàmica és observar les coses amb distància, amb perspectiva. Per exemple, com si estéssim fent un viatge a la Lluna. Ens imaginem a dalt de tot de la Lluna amb una imatge fantàstica i petitet, petitet a baix, doncs alguna cosa que ens preocupa. Val? Com es veu amb una distància? Es veu igual o es veu diferent? O també distància amb el temps, no amb l'espai, sinó amb el temps. Què us vull dir amb això? Doncs imaginar-nos que el que està passant ara, que el que estem vivint, passen 5 anys o 10 anys. Com ho veurem? Com ens sentirem? Què ens direm? O què ens agradaria dir, no? Com ho vam viure? Quina va ser la nostra actitud? Sempre enfocats a l'actitud, d'acord? I després, el que ens ajuda també a relativitzar o és una estratègia de gestió emocional molt interessant, és l'humor. Utilitzeu l'humor amb els vostres alumnes. Rieu i passeu-vos-ho bé. Fixeu-vos quins moments dediqueu al dia a riure. Doneu permís per riure i per passar-ho bé, perquè mostrin aquesta energia. Fixeu-vos que moltes vegades el somriure o el riure o l'humor l'associem a descontrol. És tot el contrari. El riure o l'humor el que aporta és gestió emocional. Quan un riu, quan un experimenta emocions positives, el que vol és repetir. Per tant, us animo també a repetir allò que està fent. Us animo també a que acabeu les classes amb algun acudit o vivint, experimentant alguna emoció positiva. D'acord? Més coses. Cultiveu la calma. Bueno, aquesta és per mi l'eina clau
què vol dir això? Perquè, clar, si no volem reaccionar, si no volem que ens sorgeixi aquest pilot més automàtic, aquestes conductes més apreses, hem de cultivar la calma, hem de viure les coses des d'una tranquil·litat. I com es fa això? Doncs amb estratègies, amb exercicis de relaxació, de respiració, de meditació, de mindfulness. I cal fer-ho durant molt temps, molt rato? No, molta estona? No. 5 minuts cada dia és suficient. Ara bé, igual que un múscul, sí? Si jo vull fer bíceps, he d'anar al gimnàs, doncs si jo vull tindre una tensió, una calma, per poder actuar des d'aquesta tranquil·litat i aquesta serenitat, ho he de cultivar, és a dir, ho he de treballar, ho he d'entrenar. Vol dir que cada dia una miqueteta hauré de fer algun exercici d'aquest tipus. Us animo a que durant el dia feu qualsevol activitat d'aquest tipus. Re, durant 2, 3, 4 minutets, no en cal més. Sí? N'hi ha moltes d'activitats i a vegades també relacionem, fixeu-vos que relacionem la relaxació o la respiració amb estar tranquil, sense dir res, sense parlar. No, mireu, per exemple, hi ha un exercici molt, molt fàcil que és amb la mà, inspirar, expirar, inspirar, expirar, inspirar, expirar. Vale? Anem jugant amb la mà, amb els dits, quan pujo inspiro, quan baixo expiro. És superfàcil. Podem dibuixar una estrella, per exemple, a la pissarra o al terra, o la podem tindre a la taula, els nens. Inspiro, expiro, inspiro, expiro. És un exercici d'atenció, estan totalment atents, concentrats i treballen la respiració. Fixeu-vos que aquests exercicis, si els practiquéssim cada dia, al cap de 15 dies, només en 15 dies, ja hi ha canvis a nivell d'estructura cerebral. Hi ha estudis que ho demostren. Per tant, us animo a que cada dia, a l'aula, dediqueu una estoneta a pensar, a parlar, com ens sentim. Que dediqueu una estoneta també a somriure, a riure, a gestionar, a generar-vos emocions positives, que cultiveu la calma, que feu algun exercici de respiració, de relaxació, importantíssim, d'acord? I també que dediqueu alguna estoneta a agrair. I l'agraïment ens aporta aquesta connexió empàtica també amb la resta de persones, amb la resta de companys. I ens connecta molt amb el moment present, que és el que realment existeix, perquè el passat, passat està. I el futur encara ha de venir. És incert totalment. Per tant, el que realment vivim és el present. El fet d'agrair ens connecta amb el moment present. I és importantíssim treballar amb els nens aquesta connexió amb el moment present. Mireu, hi ha una història a les comunitats hindús. Ells parlen, ho fan, tenen algunes comunitats. Cada matí quan s'aixequen, surten a fora al carrer, a davant de la porta de casa seva, i fan un kolam. Un kolam és una mena de mandala, com la que esteu veient amb la imatge. Què és això? Doncs mireu, escombren el terra i amb tot el que són productes naturals, com poden ser les branques, les fulles, amb guixos de colors també, pinten a terra amb molta cura, molta calma i amb tot el detall possible un kolam. Kolam és agraïment a la vida, agraïment al present. Per què? Perquè mentre el pinten és una manera d'agrair i de donar la benvinguda al dia, a les persones que entraran i sortiran d'aquella casa. No només les persones, sinó tot el que aquell dia ens espera. Qualsevol circumstància, qualsevol fet que ens esperi. El kolam, aquest mandala, dona la benvinguda. I també a les nostres emocions, a les emocions que sentirem aquell dia. I què fan a l'endemà quan s'aixequen? Doncs eliminen, borren aquell kolam i en construeixen un altre de nou. No es queixen i no diuen «Ai, ara he de borrar aquest kolam tan bonic que havia fet». No. Per què? Perquè allò ja està passat. Ja és un altre dia. Avui donem la benvinguda a un nou dia. Kolam és benvingut al dia, benvingut al present. I una miqueteta és el que hem de valorar també amb els nens i les nenes i amb nosaltres, no? Agrair què és allò que tenim cada dia i agrair petites coses.
per poder viure aquesta presència i com a docents mostrar-nos presents i disponibles. Què fem moltes vegades? Estem cuerpo presente, mente ausente. És a dir, estem a l'aula, però el cap, els pensaments, ens en van al passat, creant-nos sobretot tristesa, o ens en van al futur, creant-nos aquesta ansietat, no? Aquesta i si... Aquestes emocions ens separen molt del benestar, que és a el que hauríem d'anar, no? Per tant, viure més aquesta presència i aquesta disponibilitat cap a nosaltres i cap als alumnes. I finalment, important projectar un futur. Com projectem aquest futur? Doncs mireu, és important que mantenim el centre en un mateix, sempre. Primer, jo, recordeu, posant el volum a les fortaleses. Què ens indica això? Doncs que hem de posar el focus a les coses positives. El que dèiem abans, quan veiem la imatge, on esteu enfocats, a lo positiu o a lo negatiu? Als alumnes, què els hi veiem? Les coses que tenen bones o aquelles coses que han de millorar? Enfoquem a les fortaleses, a lo que tenen bo, sense pressa, vivint el present. Ara sembla que en 4 dies ho hem d'aprendre a fer tot. No, al contrari, tot el que estem vivint i hem viscut ens ha de servir per replantejar-nos una miqueteta què és el que realment volem mostrar, ensenyar i acompanyar els alumnes. Amb sentit comú, sens dubte. Poseu-hi sempre el sentit comú, que a vegades costa una mica. I mantenint la il·lusió. És importantíssim. Si nosaltres no mantenim aquesta il·lusió, els alumnes no la tindran, no la mantindran. Per tant, projecteu un futur enfocat a lo possible, no a l'impossible. Un futur esperançador. Mireu, amb unes companyes vam fer al principi de curs un pòster, que és aquest que us mostro, que si algú vol, sens dubte, li farem arribar a través d'un PDF que podreu imprimir i posar-lo. Jo recomano que es posi a la sala de profes. I diu, per què? Perquè té una idea per mi trencadora, molt potent, no? I resumeix una miqueteta el que us he estat explicant ara. La pregunta és, què volem contagiar a l'alumnat? D'acord? I una miqueteta partint des d'aquest descobrir-nos a nosaltres sense judici, donant-nos permís per sentir el que estem sentint, primer nosaltres, per poder sostenir les emocions dels nens i nenes que tenim a davant. Si jo no em dono permís per estar trist, no donaré permís per estar trist amb un nen. Quan veuré un nen que està trist, no sabré com gestionar-ho. I és probablement perquè no em dono permís de posar-me trista o d'estar trista. Per tant, fixeu-vos una miqueta, què contagiem, no? Malgrat portem la mascareta, tot i portar mascareta, aquesta serenitat, aquesta confiança, aquesta creativitat, aquesta motivació, la podem contagiar. Per tant, us animo a que us pregunteu o us qüestioneu què és allò que voleu contagiar. I per acabar, resumint una miqueteta, us faré un resum amb imatges, si us sembla, d'acord? I així ho veureu millor, sí? Bé. A veure què us sembla. I després donarem pas si voleu fer alguna pregunta o alguna coseta que us hagi quedat així. Tal. Mireu, recordeu, a veure si es veu bé. Sí. Primer sempre un mateix. Hem transitat la incertesa d'aquests temps començant sempre per un mateix. Sentint les emocions, legitimant-les, acceptant-les i entenent-les per poder sostenir les emocions dels altres. Amb una bona comunicació, escoltant amb tots els sentits i utilitzant aquestes paraules amables, paraules que ens apropin als alumnes, que ens aproximin a aquesta creativitat. Relativitzant, intentant veure les coses des de diferents punts de vista, marcant distància, informant-nos i anticipant si convé. I, sobretot, amb molt humor. Sens dubte, des de la calma, cultiveu la calma, feu aquests exercicis de respiració,
de relaxació, de mindfulness, d'atenció plena, respirant, atureu-vos en qualsevol moment, us atureu, veieu on sentiu les emocions i continueu. Agraïm, busqueu moments per agrair tot allò que estem vivint, tot allò que ens passa. Incertesa i projectant un futur esperançador, un futur ple d'il·lusió. Fins aquí. Gràcies. No sé com ha anat de temps, suposo que més o menys. No sé si teniu alguna pregunta, algun dubte, alguna cosa que vulgueu compartir. I... Rosa, ja t'informo que hi ha uns quants que ja han demanat el pòster, eh? Així que sembla que... Sí, perfecte, doncs us l'enviaré a vosaltres i vosaltres els hi feu arribar, d'acord? Us el compartiré de seguida. I jo com a espectadora també et puc dir que ha estat fantàstic, que ha sigut superprofitós el temps. Així que, si voleu, nois, com deia Anna Rosa, passar a un torn de preguntes, tenim encara una estoneta. Així que, si voleu posar-nos les preguntes al xat, intentarem respondre totes amb Anna Rosa. I si en feu moltes, que podria ser el cas també, tranquils que Anna Rosa ens ajudarà a respondre-les mitjançant correu electrònic si avui no dona temps. D'acord? Tenim fins les 7:25. Tranquils, no cal que escriviu cap correu de moment perquè els tenim registrats. Així que si voleu el pòster, podeu escriure un correu electrònic a om@consellmallorca.net. om.orenseespanyamallorca@consellmallorca.net. D'acord? Si escriviu aquí, us podrem enviar la ponència que ha fet na Rosa o en aquest cas el que demanàveu. I si voleu comentar... Mira, ja l'han posat. om@consellmallorca, ho teniu aquí. I si voleu fer les preguntes, doncs aquí hi ha una de primera. Té molta relació sí. L'esport amb les emocions? Mira, esport i emocions. Les emocions, ja ho hem dit, formen part de la vida, sens dubte. I amb l'esport, jo sempre dic que l'esport és com un laboratori, no? Per què? Perquè en molt poc temps pots viure moltíssimes emocions. I ara fixeu-vos que és cert que algunes famílies, ens trobem amb algunes famílies que no deixen anar els nens a les extraescolars, no? Als clubs, és a dir, a practicar aquest esport que sempre havien practicat després de l'escola. Aquí hi ha una gestió també emocional important a fer. Els nens han de practicar esport perquè l'esport, a banda de poder experimentar, permet-nos experimentar moltes emocions, ens ajuda a gestionar-les. És una estratègia de gestió emocional essencial. Per tant, no han de deixar de practicar esport, s'han de prendre les mesures oportunes, evidentment, això no ho dic jo, però no s'ha de deixar de practicar esport, s'ha de practicar, d'acord? Una altra cosa és que els pares puguem anar a veure que fan si fan un partit o no fan un partit. Aquí ja no hi entrarem, d'acord? Però esport és salut, per tant, s'ha de practicar i s'ha de seguir fent, no? Bueno, t'informo que un munt de persones ja t'han agraït la xerrada, que els hi ha agradat molt, així que també felicitats. Aquí comenta una altra persona que és molt profitosa, que de vegades, tot i que sabem el que sentim i el que hem de fer, se'ns oblida i que algú ens ho recordi amb aquesta simplesa i proximitat, crec que ajudarà. Així que diu que ho posarem en pràctica. A veure si és veritat. Jo ara, si em permeteu, esperem a veure si hi ha alguna pregunta més, si no us passaré un parell de llibres o us mostraré un parell de llibres de bibliografia que us pot ajudar a fer aquests exercicis amb vosaltres i amb els nens. Jo tinc una pregunta. Mira, primer anem a resoldre els participants. Hi ha autors que no separen les emocions en positives i negatives. Què en trobes? Bé, mireu, hi ha les classificacions d'emocions, n'hi ha tantes com autors, sí? I a més és un tema que ara ja no diem que està a l'ordre del dia, però no és un tema molt actual, ja fa temps ara que investiguem sobre les emocions. Mireu, el que us heu de quedar, el que ha de quedar clar és que hi ha emocions que ens aproximen o que ens aporten un benestar i altres emocions que ens allunyen d'aquest benestar. I el que volem les persones realment és sentir-nos bé.
Per tant, la diferenciació és una mica aquesta, d'acord? Aquelles emocions que ens aproximen a un benestar i aquelles que ens allunyen d'un benestar, és a dir, aquestes emocions que alguns autors anomenen emocions negatives, d'acord? Hi ha autors també que parlen d'emocions ambigües, hi ha autors que parlen d'emocions estètiques, podríem fer moltíssimes classificacions, però la idea bàsica és aquesta, que totes les emocions, totes, ens aporten informació i totes les hem de viure, perquè totes ens donen un coneixement de nosaltres mateixos, sí? I estan, totes també estan programades per la supervivència. Darrere de qualsevol emoció, alguna cosa ens està dient. Ara bé, les hem de sentir, les hem de viure i ja està, no passa res, res més. Val? No negar-les, que a vegades és el que fem, les neguem, sí? no les volem amagar, o dius, clar, quan va passar tot, això quan va començar tot, que ens van confinar la primera setmana, i ara m'encantarà que algú xat digui, jo també. Jo em posava el termòmetre cada dia, a veure si tenia febre. Què hi havia aquí darrere? Hi havia por. Fins que no va arribar un dia que vaig dir, Rosa, què estàs fent? Que notes algun símptoma per mirar-te la temperatura? No passa res, tens por. Tenia por de que pogués estar contagiada, de que m'hagués contagiat, fins que no vaig tranquil·litzar-me, acceptar aquesta emoció i dir, vale, tens por, anem-la a gestionar des de la calma, adona't si realment tens algun símptoma, no tens alguna... No passa res. Oh, i vaig deixar de prendre'm la temperatura. Però la primera setmana em mirava la temperatura cada dia, sí? I cada dia no vull dir una vegada, igual tres, sí? Això és la por. No sé si... Perdona, que t'he interromput. Hi ha un comentari que crec que també el podríem llegir. Ana Maria comenta que al seu centre tenen un programa d'educació emocional que treballen al llarg d'espús amb el pla d'acció tutorial, que es considera que és importantíssim. I diu que tant de bo tinguem en compte la importància de les emocions en el nostre dia a dia i sobretot el dels alumnes. No sé si vols comentar... Sí, és importantíssim, és a dir, com ho fem això amb els alumnes? Mireu, s'ha de fer de diverses maneres. Primer, un mateix, això no us oblideu, és a dir, aquesta imatge quedeu-se-la, perquè si jo no gestiono bé les meves emocions, no ensenyo a gestionar les emocions dels nens, d'acord? De cap manera, s'aprèn per imitació. Després hi ha una part que és importantíssima, que s'ha de treballar l'educació emocional de manera sistemàtica. Què vol dir això? Que evidentment hem de tindre uns bons plans d'acció tutorial, val? Les tutories, hem de desenvolupar totes aquestes competències emocionals, val? I treballar-les de manera sistemàtica. Però no n'hi ha prou tampoc amb això. Per anar bé, hi ha d'haver un treball a nivell transversal. Transversal vol dir que a totes les assignatures, a totes les àrees, a l'hora del pati, quan passem pel passadís, també hem de tindre aquesta mirada de l'educació emocional. D'acord? És a dir, que tota l'escola ha d'anar en una mateixa línia. A Lleida diem que l'educació emocional hauria de ser com la boira, com aquí sempre tenim boira, doncs diem és la boira de Lleida, doncs a les escoles hi hauria d'haver aquesta boirina de l'educació emocional. Sempre aquest focus, d'acord? De manera sistemàtica, de manera transversal i un mateix, per poder donar un bon exemple. Sí? I a vegades hi ha el que anomenem les rutines, és a dir, que cada dia hi hagi 10 minutets de rutines. Val? Que és el que us deia una miqueteta, el termòmetre emocional, és a dir, com em sento, el fet d'agrair alguna cosa, el fet de veure on estic enfocat, fer un exercici de respiració, algun exercici de relaxació, respiració, poqueta cosa. Eh? Aquestes, sobretot tres, el fet d'agrair, el fet de fer una respiració i el fet de compartir emocions, perfecte, cada dia. És el mateix. Algú, bueno, veig que pregunta algú sobre l'educació sí. Per projectes. No, les emocions són a dins dels projectes, també, no? I és sempre la mirada que tu posis. És a dir, dins de qualsevol projecte, l'emoció, les competències emocionals hi han de ser, sempre. D'acord? No sé, projecte dels animals, per dir alguna cosa, per veure. Doncs quan parlem d'animals, quins animals t'agraden, què no t'agrada, què et fa sentir un animal, què et deixa de fer sentir. Mira, fixa't la metàfora de l'eriçó. La proximitat, buscar totes aquestes coses, els animals en perill d'extinció, com vosaltres, tots som animals en perill d'extinció, sí? Per què? Perquè som únics i especials. El fet de donar aquesta mirada ens aproxima a l'autoestima dels alumnes, també l'autoconeixement, el fer-los despertar, tota aquesta part més emocional, d'acord? Més cosetes? Jo, si hi ha alguna pregunta més, ara la mirem. Jo explicaré un exemple, aviam què en penses, perquè m'ha succeït aquest any, i jo també soc profe d'educació física de secundària i justament l'última hora de la setmana, de 12 a 1, tinc expressió corporal amb un grup de primer d'ESO. I per
no sé, va ser una pura casualitat. El primer dia de classe, a l'acabar, un dels nins, la classe nostra està composada per meitat d'un col·legi, venen d'un col·legi, i l'altra meitat d'un altre. Llavors es coneixen molt entre ells, no? I per puro azar, un noi que estava molt content perquè era divendres va començar a cantar una cançó i li van seguir 10-15 persones de la classe. Clar, a mi em va ser... Jo, clar, estàvem fent expressió corporal i vaig pensar, és que me viene como anillo el dedo, hay que fomentar que se vayan un viernes por aquí supercontentos. I ara, cada divendres, ja dic, de cop, no sé si faig bé, ja t'aprofito i t'ho pregunto, però agafo aquest noi i li dic, caballero, venga usted per aquí, hoy qué día es? Hoy es viernes! I ja comença la festa, no? Agafem un minut abans d'acabar i com que estem al pati, doncs sortim per la porta. I l'altre dia, justament, quan estàvem anant cap a la porta... Clar, amb tot el protocol Covid, doncs anem amb el profe, anem amb tots els alumnes, esperem que surti una classe, després surt una altra, i ens vam juntar dos o tres classes a les escales, uns que baixaven, nosaltres pel passadís i tal, i em mirava, em vaig sentir observat com dient, estamos haciendo algo mal, com si cantant, com si sortint contents fos una cosa rara, però no només pels alumnes, sinó també pels profes. I vaig tenir un 20 segons de dir, estoy haciendo algo mal, estoy molestando, si ya han acabado las clases. I vaig dir, que porres, tiramilles, aquí tothom content i marxem ben contents cap a casa perquè hem complit, hem fet una setmana correcta, hem fet expressió corporal, l'hem gaudit, per què no, no? Bé. Per què volia... no? Sí, va ser com anecdòtic. Clar, jo et felicito, Raül, perquè realment és això, no? És a dir, poder marxar amb aquest bon sabor de boca, no? És a dir, amb una emoció positiva, és essencial, perquè connecte amb un benestar i aquest benestar fa que tu demà o la setmana que ve vulguis tornar-hi, no? I et sents fantàsticament bé i, a més, tens moltes més ganes de fer les coses, no? Que no pas si marxes trist o enrabiat, no? Per tant, fantàstic. No sé per què et miraven malament. Potser a vegades mirem malament per això, no? Perquè confonem el fet de passar-nos-ho bé amb un descontrol. Quan el passar-nos-ho bé el que fa és tot el contrari, gestiona l'emoció, ens ajuda a alliberar-nos d'aquestes emocions que a vegades es van quedant a dins i si no les expressem, no les traiem, poden explotar amb malalties o a vegades amb reaccions que no són del tot correctes. Per tant, cap problema. Bé, comenten, segueixen comentant que és fantàstic, que no deixi de fer, això m'ho diuen a mi, que a vegades també se senten així i res més. Si teniu més preguntes, nois, és un bon moment per demanar consell. Si no, na Rosa ens recomanarà una mica de bibliografia, que segur que ens ajuda molt. Vale, doncs us recomano alguns llibres que penso que us poden ajudar. Val? Mireu, aquest és un llibre, és un conte, vale? Que es diu Receptes de pluja i sucre. És un conte superinteressant on hi ha diferents receptes d'emocions més bàsiques i no tan bàsiques, d'acord? I són receptes, però receptes una miqueta especials. Aquestes receptes les podeu llegir amb alumnes, però també les poden idear ells. Què vol dir això? Per exemple, la tristesa, no? Què és per mi la tristesa? Quins ingredients té la meva tristesa? Quines olors fan? No? Quins sabors? I així amb totes les emocions. Va? Un altre llibre fantàstic, per si voleu entrar en tot el tema del mindfulness, és a dir, de l'atenció plena, d'exercicis de relaxació, de respiració, aquest és per vosaltres, con rumbo propio. Sí? És un llibre que us pot ajudar moltíssim a tots vosaltres, val? A vosaltres, per estar bé vosaltres amb vosaltres mateixos. Igual que aquest, Els educadors feliços canvien el món. Sí? Un llibre superinteressant, que us el recomano molt. A més, lliga molt amb la xerrada també. Els educadors feliços canvien el món per tot el tema que us deia, de quines emocions voleu contagiar, què contagieu, pregunteu-vos-ho, d'acord? I exercicis senzillets per fer amb els nens, doncs teniu el de tranquils i atents com una granota o respireu, però una mica més grandets, d'acord? Que també podeu treure dinàmiques molt xules i molt fàcils per fer amb els alumnes, d'acord? Demana'n, Rosa, si pots repetir el nom del primer. Jo crec que era el de receptes de pluja i sucre, no? Sí, receptes de pluja i sucre. Jo els vaig apuntant en el xat per si la gent... Ara sí, ja estan. I abans del de respireu, has comentat un altre? No l'he pogut... Tranquils i atents com una granota. Tranquils i atents...
Vinga, perfecte. Ja estan tots apuntats al xat per si els necessiteu. Comenta també, per si no ho esteu llegint, des del Consell que es penjarà el vídeo de la jornada a la web d'esports.consellde-mallorca.cat. D'acord, nois i noies? Sí. Doncs abans de marxar, si em permets, jo us llegiré la recepta per ser una mica més feliç. Què us sembla? Esteu animats? Jo me l'apunto. Sí? Doncs vinga, mireu. Tot això, per a què ho fem? Doncs per aproximar-nos una miqueta a la felicitat, sí? I quina és la recepta de la felicitat? Doncs mireu, 6 ous de vaca i un pollastre volant. Cloquejar al batre els ous. Passar-ho tot a la paella i tirar la sal des de lluny. És bo prendre una mica de distància. Tombar la truita, talonejant fora terra. Convidar a dinar tothom qui vulgui, sense oblidar-se d'un mateix. Que sigueu molt feliços. Molt bé. Això ho hauria d'haver escrit també, eh? Bravo. Moltíssimes gràcies. La gent t'ho agraeix. Molt bé. Crec que avui tothom supera la truita, eh? Sí, no? La truiteta. Perfecte, doncs, però no us oblideu, eh? De tombar-la amb ganes. Molt bé. Doncs si ja no teniu més preguntes, aprofitem per comentar una altra vegada el correu electrònic, si voleu la ponència d'Anna Rosa, a om@consellde-mallorca.net. Ens escriviu i des del Consell us respondran el més aviat possible amb la presentació. I per acabar, el senyor conseller d'Esports i Turismes del Consell de Mallorca, el senyor Andreu Serra, es farà la cloenda. Així que benvingut, si li podem donar pas. Hola, què tal a tots i a totes? Hola, Rosa. Bé, el primer que he de dir és que he gaudit moltíssim d'aquesta estona de felicitat i te dono les gràcies perquè jo crec que, bueno, el xat està molt obert en aquest sentit. Jo sempre dic que és molt difícil, no?, connectar les emocions a vegades amb aquests sistemes tecnològics que han vengut per quedar-se. Jo crec que han vengut per quedar-se perquè ens permetran segur fer moltes coses que a vegades en els viatges i les presencials a vegades són difícils per conciliar vida laboral, vida familiar, les nostres activitats, però que a vegades també tenen hàndicaps de connexió de les persones. I ja s'ha aconseguit alguna cosa que és molt difícil i, per tant, te dono les gràcies i l'enhorabona perquè hem gaudit moltíssim d'aquesta xerrada i hem estat absolutament connectats. Jo he estat absolutament connectat tot aquest temps. I, a més, m'ha reconnectat en la meva vida com a psicopedagog, que és la meva professió, que en aquest moment estic amb excedència, però que també m'ha reconnectat amb moltes coses, no? I gràcies perquè jo crec que era molt oportuna. Marga, la nostra directora insular, avui ho comentava en el principi de la xerrada, no?, que han volgut tornar a xerrar d'emocions. Jo crec que és capital a un moment en el qual vivim. És capital sempre, no?, perquè sempre connectem les emocions i sempre ens fa ser més intel·ligents emocionalment i oblidar-nos a vegades de les altres intel·ligències, que jo crec que sí que és vera que el nostre sistema educatiu, però no sé si la nostra vida està plenament instaurada, no?, la intel·ligència emocional i la gestió de les emocions. És vera que des de l'escola cada vegada se treballa més, però crec que s'hauria de treballar molt més l'empresa, en les nostres relacions personals, en les nostres relacions familiars, perquè a vegades les connectam amb l'educació i ens oblidam, no?, d'aquells altres aspectes que ens fa desconnectar-nos. Però, bueno, també és vera que a vegades ens hem de permetre desconnectar-nos si s'està una mica en aquesta vida, no? Jo crec que les emocions són claus en aquest moment perquè és cert que vivim una situació que superarem entre tots. Jo estic convençut que a més, ens farà més forts. És vera que sempre dèiem, no?, hem de treure alguna cosa positiu. Jo crec que és una obligació, encara que diguin que en qualque moment pensem, no passarà, no? No, tothom seguirà igual, no? Jo penso que això no passarà. Penso que hem de treure alguna cosa positiu. De les grans crisis
des de grans situacions, ojalà no l'haguéssim hagut de viure, sempre se planteja una oportunitat de millora, sempre tenim un món per aprendre i era un moment que cap dels que estem aquí i cap de la resta del món pensàvem que podia passar i la vida ens dona aquestes sorpreses, però també ens dona aquestes oportunitats d'obrir nous camps i nous processos de millora. I jo sí, crec que des del món de l'esport tenim molta feina a fer. Jo crec que aquest món, efectivament, ens connecta quasi ment i, per tant, hem de ser molt... tenir molta força i tenir molt esperit de que l'esport, a més, ajudi a la consecució i la vida més feliç de les persones, dels nostres nens, dels nostres joves, però també de la nostra vida quotidiana. I és cert que ara aquest moviment del Covid que planteja la dificultat del contacte personal, on realment és on tenim el principal hàndicap, ens ha posat reptes a l'hora de la pràctica de determinades pràctiques esportives. Per a nosaltres, des de la direcció insular, que des del principi vam apostar perquè se fes esport encara que estiguessin confinats, també volem apostar perquè se faci esport a l'aire lliure i volem apostar perquè se faci esport en família i volem apostar perquè se faci esport en grup i això també el plantejarem i el posarem al capdavant. Jo vull donar les gràcies a totes les persones que heu participat d'aquesta trobada. L'Observatori està obert, continuarem amb tota aquesta feina i donar les gràcies a la Rosa perquè està aquí amb nosaltres per haver compartit aquest temps i per haver-nos donat aquesta estona de felicitat que jo agraeixo moltíssim perquè la necessitava. Moltíssimes gràcies. A vosaltres, gràcies. Jo, si me permeteu, tornaré a entrar. En principi no havia d'entrar, però vull comentar una cosa que, bueno, abans de que passés tot destruïda la pandèmia, ja havíem xerrat amb la Rosa que enguany el tema d'educació emocional ho volíem fer amb un cap de setmana. Amb un cap de setmana, a un hotel, amb educadors, amb mestres, amb professors, i poder que ella ens pogués transmetre i explicar tot aquest tema del mindfulness, de les emocions i de com ella ho du a terme la seva experiència en el seu centre educatiu. Que aquí molta falta m'ho fa a les Illes Balears posar en pràctica l'experiència que hi ha a Catalunya fa anys que tenen en marxa. A veure que aquí hi ha centres que ja estan... De fet, s'hi havien posat i ara han hagut de tornar enrere pel tema de la pandèmia. Però, bueno, que no descartant de cap de ser maneres, de cara a l'any que ve poder dur a terme aquest cap de setmana d'educació emocional amb tu. Moltíssimes gràcies, que la veritat és que han disfrutat moltíssim avui. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Gràcies a vosaltres per la confiança. Només faltaria ara, això sí, presencial. Perquè jo hi he de vindre a l'any. Un hotel hauràs de venir, eh? Te vendrem a cercar si no vens. Ha de ser així. Tens les portes obertes i farem abraçada virtual en tant en quant no puguem fer una abraçada presencial. Molt bé, fantàstic. Gràcies. Gràcies. Gràcies, adeu. Adeu.